Bon vespre a tothom. Nosaltres som el grup Renéixer. La història que mos venim a contar estarà dividida en dues parts. La primera dura un poc menys que la segona. La primera dura mitja hora i la segona una hora o so. Bé, aquesta història figura que succeeix a l'any 2015 i més o menys tractam amb ella de donar una visió de futur, d'un futur que no voldríem que arribés mai aquí a Menorca.